torneig com el Campionat de Catalunya de dobles, sens dubte, és un dels reptes per tots els camps. És un dels tornejos en els que més esforços hem de posar perquè tot estigui perfecte. Dels jugadors que tenim avui per aquí sortiran els futurs campions de Catalunya. Hemos jugado bien, hemos pateado muy bien y bueno, con los pads hemos sacado muchos singles y pues sí, eso nos ha ayudado a ganar este torneo. Ahir sí que vaig jugar bastant millor i ens va compenetrar molt més Hem recuperat molt bé. per acabar guanyant aquesta competició. Opino que tots els cops de variant del forat són bastant importants, però sobretot les sortides en els pars 4 i els pars 3, si es falla molt, com m'ha passat avui molt a mi, els cops de recuperació i els approachos són bastant més claus que no pas les sortides i el més. Nosaltres ens van les coses difícils i el primer dia vam jugar... Bueno, no vam jugar tot el bé que volíem jugar en altres. Avui havíem sortit encara amb més ganes per recuperar tot el d'ahir i sortir millors. Sí, ahir no vam jugar molt en equip i avui ha sigut molt... Sí, s'ha notat un munt. Sí, avui ha sigut molt en parelles. Hem tingut una millor estratègia avui, sobretot. Jo m'he notat bastant tranquil·la. Normalment, si ets a fer un play-off o alguna cosa, se'm nota el cor aquí, però he sortit bastant tranquil·la i li he dit com hem jugat tot el rato. Hem jugat durant tot el dia bé i ens ha sortit perfecte, amb un verdi. Jo també he sortit bastant tranquil·la. Perfecte.